A mi m'ha tocat parlar del programa de festes. El que és el programa, ja enteneu, eh? El programa amb l'entura, el programa petit, que va tot dins una bossa i repartit. Que comen... repartit per les cases i els barris. Començarem el repartiment de les bústies a partir del dia 23, o sigui demà. Encara que l'acreditació marcava que el programa esdevetllés el dia de Santa Sabina, que és el dia 29 d'agost, però des de fa uns anys el repartiment s'ha hagut d'avançar perquè la nostra ciutat ha crescut, començant el dia 29 no hi havia temps per repartir-ho en totes les cases abans de festes. L'edició total és de 17.000 programes i aquest any l'empresa que s'ocupa del repartiment, que és diferent dels programes, es facilitarà la temporització de com es fa el servei. Les dades es passarà per cada barri, de manera que penjarem aquesta informació a la web de festes, o sigui festesdeltura.olot.cat. Aquesta informació avui ara mateix no la tenim, però ens han dit que a partir de demà o demà passat estarà penjada. Per tal que tothom la pugui consultar. Evidentment, si hi ha la pluja o altres circumstàncies, poden alterar aquestes dades que direm a la web. El que sí que a partir d'aquest vespre el podrà consultar tant a la web de Festes d'Altura com al Facebook, Twitter i totes les xarxes socials que tenim actives per festes. Bàsicament és això. A la web bàsicament es podrà descarregar en format PDF el programa, tant el programa com l'Entura't, vale? I també el podreu consultar per dies, bueno, com ho fem cada any. Bueno, és que és bàsicament això, no? Després, sí, llavors tenim l'APP de festes, que aquest any hem intentat millorar-la una miqueta, no? Com l'any passat només hi sortien exactament només el programa i quatre coses més, aquest any sí que s'hi podrà consultar fotografies, vídeos dels grups musicals, penso que també hi haurà un mapa amb les ubicacions dels escenaris, lavabos i diferents serveis que tenim instal·lats pel centre d'Olot per les festes. Bàsicament, doncs, és això el que havia d'explicar. Sí. Com sabeu, doncs, la gent d'Olot va decidir que ja no es fes a partir d'aquest any. Quan es va decidir això, pràcticament el programa de les festes estava tancat. Trobar un espectacle alternatiu és molt difícil, és a dir, gairebé és condemnar-lo allò que tothom sol miri amb lupa. Són més de 150 els espectacles que hi ha programats a les festes, però sí que és cert que el fet que no hi hagi el correbou a la plaça ha alliberat aquest espai, doncs, perquè s'hi pugui fer el correfoc aquest any. És una cosa, o fins i tot aquella activitat que faran els Mossos d'Esquadra el dia anterior amb cavalls i així, també es podrà fer aquí a la plaça de Braus. D'alguna manera s'ha alliberat un espai més. Si s'han de programar algun acte en el futur amb festes a venir, doncs, bueno, doncs és un tema que ens sembla que l'hem de tractar amb més temps, a deixar refredar una mica aquest any, doncs, que es deixa d'organitzar el Correbou, i l'any que ve potser comptant amb els joves, això ho hem d'acabar d'organitzar, doncs ja veurem a veure si acabem dient una cosa que li podem dir realment alternativa a la que hi havia. El pressupost de les festes és exactament el mateix dels últims anys, almenys des de que nosaltres estem a govern, els últims 5, és de 250.000 euros la partida de festes. A dintre d'aquests 250.000, una part molt i molt important, jo diria que uns 94 o 8, 94, si no recordo malament, són catxets de músics, aquesta és la part més important. Després hi ha una part molt important dedicada a infraestructures, equips de so que a més durant la nit s'han de vigilar, és a dir, no es poden desatendre, permanentment hi ha d'haver vigilància, i després el que és el que converteix les nostres festes en un èxit, que és els diners que donem en directe a les entitats i penyes perquè organitzin els seus actes. A grosso modo, aquest és la part del lloc del pressupost de les festes.